On podem trobar els recursos de l'assignatura de Psicologia del Desenvolupament Infància. Els recursos es divideixen en recursos d'aprenentatge i recursos transversals. Els primers es desglossen en recursos obligatoris i complementaris. Cal que us adreceu a l'apartat de continguts. Dins d'aquest apartat trobareu la carpeta de recursos d'aprenentatge i recursos transversals de cada un dels reptes. Clicant a recursos d'aprenentatge trobareu els recursos obligatoris propis de cada repte. Aquests són els que trobareu en primer lloc i tenen associada una imatge i un temps de dedicació recomanat. A més, si cliqueu a la i d'informació, obtindreu informació addicional important per treballar el recurs, com per exemple una descripció i les pàgines per llegir, o els minuts per visionar en cas de vídeo. Els recursos complementaris els trobareu a continuació. No tenen associada una imatge ni un temps recomanat, però sí que teniu més informació addicional clicant sobre la i. Els recursos transversals els trobareu associats a tots els reptes perquè pugueu consultar-los en tot moment. Són sempre els mateixos. Esperem que aquests us ajudin molt en qüestions d'estil com la normativa APA o amb l'ús del vocabulari no sexista, o també en qüestions bàsiques de l'assignatura com són les diferents teories del desenvolupament, per posar algun exemple.